On es pot ballar? Es pot ballar a tot arreu. Es pot ballar a lavabo de casa teva, es pot ballar dins d'una càpsula molt petita, es pot ballar a l'aula, es pot ballar al menjador de casa, pel carrer, pel bosc, per la platja, en un terrat, es pot ballar a tot arreu. Llavors, tot això són espais diferents, sí? I depèn molt de quin espai tenim que ens mourem d'una forma o d'una altra. Per exemple, si ens movem a casa i estem sols, doncs dins de la casa hi ha objectes, hi ha taules, hi ha cadires, hi ha cortines. Vull dir que l'espai modifica el moviment que tenim. Una cosa és ballar amb els ulls tancats, per exemple, però a la que obres els ulls i et trobes en un espai, aquest espai et modifica la teva forma de ballar. I s'hi pot jugar molt. Imagineu-vos que esteu en una sala absolutament buida. Doncs et pots moure en llibertat, pots córrer, pots saltar, però imagineu que esteu a l'aula i que hi ha moltes cadires, molts llibres, moltes llibretes, moltes taules. Clar, llavors això et modifica, t'has de moure d'una forma diferent, no? Imagina't que en aquest espai no estàs sol, et trobes amb una altra persona. Doncs aquest espai es torna a modificar perquè estàs tu i és una altra persona que pot estar quieta o també es pot moure. És a dir, les combinacions són infinites amb l'espai. El que es tracta és d'intentar organitzar-ho i saber o intentar veure què podem fer amb aquest espai. Llavors, estem parlant d'un tema que és l'espai, però també hi ha un altre tema important que és el temps. El temps vol dir que pot ser llarg, curt, i aquest temps pot tenir una pulsació, que se li diu tempo, un ritme. Llavors, podem fer les coses amb un ritme intern, podem fer les coses amb un ritme extern que ens marqui un tempo. I això, per exemple, ens va molt bé perquè si volem fer coses junts, si hi ha un company que sent el mateix que jo i estem al mateix espai, podem fer un punt de referència de moure'ns tots plegats a temps, no? O sigui, hi ha un concepte important que és el temps, la música, l'espai sonor, el ritme, que pot ser de moltes formes, també es pot ballar en silenci, però moltes vegades la música, el tempo, picar de mans, ens ajuda. Són coses externes com l'espai, com les altres coses que ens ajuden a moure'ns d'una forma o d'una altra. Hem dit que l'espai ens pot transformar, sí? És a dir, un espai gran ens podem sentir molt sols, en un espai petit podem sentir sensació d'agobi, de por, però nosaltres també podem transformar l'espai. Un espai buit, si de cop i volta entrem 50 persones corrents i cridant, aquest espai es transforma en espai. Era el mateix espai, però nosaltres el transformem. I al contrari, en un espai que hi hagi molta gent, marxem tots i es queda un de sol i aquell espai ha passat de ser un espai caòtic a ser un espai tranquil, un espai buit. És a dir, que l'espai ens modifica a nosaltres i nosaltres podem modificar l'espai. Imagineu-vos un espai molt gran i som 20 companys. Si, per exemple, ens posem cadascú agafa una forma diferent i d'una forma caòtica, doncs algú que entraria allà trobaria que aquell espai és un espai caòtic, un espai creatiu, li pot donar moltes coses, però imagineu-vos que intentem, per exemple, posar-nos cada metre quadrat es posa un i comencem a treballar la geometria, no? Doncs de cop i volta algú que entra en aquest espai veu un espai ordenat, un espai avorrit, potser, un espai matemàtic. És molt curiós perquè les lectures també són molt diferents. Tu et pots moure d'una manera pensant que t'estàs movent d'una manera respecte a l'espai, però des de fora algú pot pensar que aquest espai és llibertat i un altre pot pensar que aquest espai és por i un altre pot pensar que aquest espai és alegria. És a dir, que la dansa té una emoció interna però també té una lectura externa, no? Que llavors aquí parlaríem de coreografia, de qui és qui mira la dansa, que d'això en parlarem després. És a dir, una cosa és fer la dansa i disfrutar-la i l'altra és mirar-la des de fora. Imagineu-vos que ara parlem de dos cossos, la relació entre dos cossos, que hi ha un espai. Clar, hi ha un espai, però després hi ha un altre cos que jo em relaciono amb ell. Em puc relacionar de moltes maneres i l'espai que hi ha entre nosaltres és molt important. Per exemple, jo puc estar davant teu a 20 metres, però et miro. Llavors, malgrat que estem lluny, hi ha una comunicació entre nosaltres. I en aquest espai podem començar a caminar molt a poc a poc, i cada vegada ens sentim més a prop, etc. Es pot fer tot amb dansa, però en canvi podem estar molt junts, però en canvi tu pots estar aquí al darrere i estàs al darrere, potser sento la teva calor, però no et veig, no sé si estàs content, si estàs amb els ulls tancats, si estàs enfadat. Però en canvi, si faig així, et puc tocar, estàs molt a prop però no et veig. Després tampoc hem parlat de quan l'espai és zero, és a dir, quan comences a tocar els altres cossos. L'espai es transforma en que entre tu i jo no hi ha espai, no? I això crea unes emocions molt diferents. Tocar algú, ens fa molta por tocar-nos, però a vegades toques algú que hi ha espai zero i l'energia passa d'un a l'altre. Amb els cossos es poden fer coses increïbles. Entre dues persones hi ha una línia, però entre tres hi ha un triangle. Entre quatre pot haver-hi un quadrat o pot haver una línia, i aquesta línia t'impedeix veure els altres. Pots començar a fer jocs, de dir, bueno, intentem jo sempre tapar, som tres, doncs intenta trencar la línia que
que tenim tu i jo. Doncs aquí es crea un joc, un moviment increïble i l'únic que estem fent és caminar i intentar tapar-nos. I això és el que se'n diu coreografia. És a dir, fas un joc espaial, que pot ser el que us vulgueu inventar, i només amb aquest joc es crea un moviment respecte a aquest espai i això és dansa. Qualsevol cosa que es mou és dansa. Abans us deia que es pot ballar a tot arreu, i això és veritat, perquè ballar és tan fàcil com parlar, com respirar o com viure, no? Llavors està molt bé ballar en espais que normalment no es balla. Per exemple, estem acostumats a veure ballar en un escenari i pots ballar al carrer. A vegades segurament si veus algú ballant al carrer diràs quin tio més raro, però per què no? Pots expressar les teves emocions ballant al carrer, pots ballar al bosc. En un bosc és fantàstic ballar, perquè trobes en arbres, fa pujada, fa baixada, hi ha terra. Pots ballar en una ciutat, mentre la gent camina freda, tu et pots començar a moure entremig i segurament la gent et mirarà, però igual tu disfrutaràs molt perquè faràs una coreografia bastant inèdita, bastant curiosa, no? O sigui, jo us animo que balleu a qualsevol lloc perquè tots els espais públics estan fets per viure-hi i ballar és una forma de viure. Llavors, si algun dia us trobeu unes escales i teniu ganes de ballar, pujar-les i baixar-les corrents, em sembla molt maco. I si ho feu amb 2, encara millor, i si ho feu 20 persones, la gent es pensarà que esteu una mica torrats, però és una forma molt maca de viure els espais públics, perquè els espais públics estan fets per això, perquè la gent faci el que vulgui. I una cosa molt maca de fer és ballar. Doncs mira, de tot això que hem parlat us proposo un joc que vaig aprendre quan jo estudiava dansa, que és molt divertit. Es tracta d'agafar un full blanc i fer un dibuix. Un dibuix qualsevol. Jo ara me n'inventaré un, faré, per exemple, un dibuix així, aquí, un dibuix abstracte. Una cosa així, mireu, un dibuix una mica raro. A mi em van fer això quan jo estudiava dansa i em van dir, imagina't que això d'aquí, sí, és aquesta aula, vista des de dalt, llavors interpreta'm aquest dibuix. Clar, diràs molt raro, però mira, és molt fàcil, perquè això d'aquí, per exemple, és un cercle. Amb aquest espai gran jo he dibuixat un cercle, llavors jo em posaria aquí i començaria, per exemple, a girar, no? Llavors hauria fet una dansa a partir d'un dibuix. Aquesta línia aquí, que és molt gruixuda, doncs jo sortiria d'aquí i aniria corrents cap allà perquè em dóna la sensació que aquesta línia és molt potent, no? Aquí, per exemple, he fet punters, no? Doncs igual, clar, aquests punters corresponen aquí, doncs igual aquí em poso a saltar, o em poso a cridar, o em poso a fer notes, pa, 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 seria això. Aquí he dibuixat un garagot, doncs igual em poso aquí i m'enfado. I em poso enfadat i començo a fer gestos d'enfado, o no, igual algun altre això es pensa que és pensar, es posa a pensar, no? I aquí he fet un garagot molt raro, doncs no sé, això correspondria allà, doncs igual em poso allà i canto una cançó, perquè igual això em sembla que és una partitura musical, no? Llavors, és una forma d'explicar-vos que realment la dansa ho integra tot, d'alguna forma. Integra l'espai, el temps, les emocions, les matemàtiques, el dibuix, tot es pot ballar i tot és ballable. I amb la dansa pots explicar-ho tot.